Començaré amb una anècdota que té a veure, diríem, aquesta jornada. Rebo una trucada, estic a Barcelona, de ma mare, i em diu: hola Jaume, escolta una cosa que et vull dir. Què és això que m'has enviat? No és això que fèieu a Perú, en aquells projectes de cooperació internacional? Això del biogàs? Sí, però no ho entenc. El que feia allí no era bo i aquí és dolent. Aprofitar aquests gasos i que era una cosa bona. Dic, sí, però per què abans sí i ara no? Aquesta pregunta, tan innocent, aparentment, és clau i ha estat un dels centres, diríem, de debat en la història de la tecnologia. De fet, un dels pares, que així es diu, fundadors de la història de la tecnologia, Melvin Kranzberg, fundador d'aquesta societat de Society for the History of Technology dels Estats Units, va fer unes lleis i la primera, precisament, tocava aquest punt sobre lo bo i lo dolent de la tecnologia. I deia que la tecnologia no és bona, ni és dolenta, però el que no és mai neutral. I de fet, el que ens deia és que per mirar i entendre una mica més aquestes qüestions ens havíem de centrar, de veure en perspectiva històrica i mirar el context, mirar les circumstàncies en les que s'inseria aquesta tecnologia. De fet, ens parlava que molts dels nostres problemes relacionats amb la tecnologia sorgeixen de conseqüències imprevistos quan tecnologies aparentment benignes són aplicades en altres contextos i, per exemple, esmentava aplicades a una escala massiva. I posava un exemple que aquí s'ha conegut molt, que és el DDT, l'insecticida avui prohibit en part del món. De fet, ens deia que per entendre una mica més sobre aquestes qüestions havíem de veure una mica més a llarg termini, confrontar els discursos amb els que es ven la tecnologia, amb les realitats, amb les seves màcules, el que podria haver estat, amb el que va passar de veritat, i els tires i arronses entre els factors bons i els factors dolents. I de fet, una altra vegada el que ens deia és que part de la resposta és aturar-nos i mirar cap enrere. I avui intentaré ara fer en uns minuts això. Podríem anar molt enrere, és a dir, en 3.500 milions d'anys, quan comença la història del biogàs a casa nostra, la Terra. Quan, diríem, encara no hi havia oxigen, era aquest planeta blau, abans fins i tot, però provocat, diríem, per aquests microorganismes que produeixen la metanogènesi i diríem que són fonamentals per entendre l'evolució posterior del nostre planeta. No donarem detalls, però arribarem més, diríem, a la part que ens interessa més, a la història no tant de la Terra, sinó també de la Terra amb animals humans, i diríem que també es coneix, el biogàs va conèixer des de ben aviat. De fet, es coneixia com el gas dels pantanos i encara podeu veure aquí hi ha molts llocs on es produeix naturalment el biogàs, és a dir, que el biogàs ja es coneixia. De totes maneres, una cosa és conèixer la seva existència i l'altra el seu origen i sobretot com controlar-lo. Així també havia estat amb l'electricitat, i penseu en els llampecs. Una cosa és un llampec i l'altra fer electricitat per veure-hi a la nit. De fet, aquest investigador sobre l'electricitat i els llampecs, Benjamin Franklin, també es va interessar amb el biogàs i, de fet, en relació als seus treballs, també s'hi va interessar Alessandro Volta, conegut per la invenció de la pila, de la bateria elèctrica, sobretot va estudiar en el Lago Maggiore, aquest llac dels pantanos, i també altres grans científics dins de la història de la ciència s'hi van interessar, com Dalton, que va desenvolupar la teoria atòmica i va, diríem,
podríem dir així, descobrir l'estructura de l'àtom, d'aquells àtoms del gas dels pantanos i l'associar al metà. Aquí podem veure, això és pantanos aquests. Hi ha altres investigadors i passen molt temps, diríem, sense que tingui al final molt interès aquest metà, diríem quasi 100 anys, fins que, diríem, comença a tenir més importància amb els estudis de microbiologia, estudis dels patògens, sobretot en el món, diríem, de Pasteur i d'alguns dels seus deixebles com Gaillon, també molt interessat en el món rural i en les maneres de sobrepassar les malalties criptogàmiques de vinyes i fruiters. De totes maneres, ja és en aquest moment quan es comença a pensar que hi ha aplicacions industrials i ja al cap de poc, diríem, ja a finals del segle XIX, ja es fa la llum a través del biogàs i una fita és a Exeter, aquesta ciutat del Regne Unit, on es fa llum a partir de gas de clavegueram i d'aigües residuals. De fet, hi ha molts exemples, i de fet fins i tot a la Guerra Civil, com podeu veure al final, un dels aprofitaments dels recursos naturals de Catalunya es pensava que podien ser aquests gasos d'aigües residuals. Però ens centrarem ara en les tecnologies del biogàs orientades a la digestió i al tractament d'excrements animals i agrícoles en el món rural, que sobretot va tenir, diríem, un auge en els anys 30 i 40, i especialment en un altre lloc d'Europa, dit Alemanya. De fet, juntament amb Itàlia i la França colonial, Alemanya va desenvolupar les tecnologies del biogàs al món rural, a partir del tractament d'excrements animals i agrícoles. I això ho hauríem, i no sol en el món rural, sinó també Berlín i Múnich acaben utilitzant el biogàs com a combustible pels vehicles, també per a tractors, combustible per a tractors, enllumenats, calefacció, cogeneració, i el biogàs pren una dimensió desconeguda fins aleshores a nivell nacional. Per què? Per què? Doncs perquè Alemanya era una nació on s'havien desenvolupat els sistemes de tractament d'aigües de clavegueram, hi havia grans investigadors com Imhoff, que ha fet una referència internacional, encara avui a les escoles d'enginyeria industrial s'estudia els tancs Imhoff, i doncs tenia una tecnologia prèvia, una tecnologia molt desenvolupada en gestió de residus urbans. Però això ja, diríem, funcionava des dels anys 10 i 20. Hi havia més coses que expliquen aquest despegue d'aquesta tecnologia. L'altre, com ens deia Melvin Kranzberg, és veure el context. El context, i sobretot als anys 30, i sobretot després, durant la Segona Guerra Mundial, amb una situació geopolítica molt específica d'Alemanya que bé coneixeu, i molt lligada també a talls i restriccions d'energia, de matèria, etc. I encara podríem dir un altre factor, lligat, diríem, a les circumstàncies específicament, al model, no tant econòmic, i la situació econòmica i geopolítica, sinó a la idea política sobre la societat lligada al món nazi, que va tenir, diríem, que va pensar on el camp, diríem, estava profundament lligat en el seu model de societat. Aquí veiem, per exemple, la celebració de la collita a Buckelberg al règim, al partit nazi, al poder a Alemanya. De fet, el desenvolupament tecnoagrari anava profundament lligat al model d'estat nazi i per què? Doncs perquè anava molt lligat també no sols al control total de tota la població humana, sinó també animal, en aquest projecte totalitzador, totalitari del règim nazi. De fet, les granges, els porcs en particular, que sortiran tant avui, doncs van ser part del seu projecte polític. De
De fet, això ens ho explica Tiago Saraiva, professor de la Universitat de Drexel, en aquest llibre que es diu Porcs feixistes, que ens parla, diríem, que com els organismes tecnocientífics, en els que s'inclouen porcs, es van dissenyar per alimentar la nació, concebuts dintre el model feixista, i van ser elements importants en la institucionalització i expansió del règim de Hitler en particular. Van ser importants en la formació d'una comunitat orgànica ària, en l'expansió territorial, en la colonització escollida com la solució a llarg termini per a la supervivència i creixement d'aquesta comunitat orgànica, en imaginar una modernitat feixista basada en les idees de l'herència tan humana i animal que sabem ben bé com va acabar. De fet, podríem preguntar, amb aquesta fotografia de camp de concentració o d'extermini d'Auschwitz, si els microorganismes del biogàs també van formar part d'aquest projecte polític. I sens dubte també així hi van formar, com part del projecte, diríem, de desenvolupament rural. De totes maneres, podríem preguntar si podríem parlar potser de porcs feixistes, de microorganismes feixistes, però no podríem parlar que tots els porcs són feixistes, ni tots els microorganismes són feixistes. I de fet, no podríem dir que el biogàs ens porta als camps de concentració, als camps d'extermini. Potser algunes persones aquí que estan en contra del biogàs ho voldrien així, però si som, diríem, fidels, diríem, al passat no ho podríem dir. I de fet, no podríem dir que el biogàs porta les càmeres de gas d'Auschwitz. I de fet, les càmeres de gas d'Auschwitz no van ser alimentades, que jo sàpiga, amb biogàs, sinó amb altres tipus de gasos, com per exemple els fums de combustibles fòssils. I de fet, la resposta porta cap allà, no. I de fet, si anem al mateix moment, molt lluny d'allà, a l'Índia, ens trobem amb una altra realitat. Un altre centre global, punter de les tecnologies del biogàs, amb els desenvolupaments, sobretot fets a l'Institut de Recerca Agrícola de Nova Delhi, per exemple pel professor Desai, que investiga, per exemple, la qualitat de l'efluent, elabora models de tancs de fermentació i encara que no fa disseny de plantes. Més aviat ho faran altres investigadors, ja al final de la Segona Guerra Mundial, com Joshi, a Bombay, on dissenya plantes que per produir entre 20 i 50 metres cúbics de gas, molt diferent, diríem, dels volums que estem parlant avui. De fet, serà sobretot a través d'un professor anomenat Patel, que va introduir les més interessants innovacions en el disseny de les plantes de biogàs, fent-les barates, petites, locals, sense necessitat gaire de manutenció i experts. I, de fet, si us fixeu, aquest model serà el que agafarà la comissió de la indústria rural, la indústria de poble, que el logo és aquest aquí. Si veieu el logo, és una senyora amb una roda de filar. I aquesta roda de filar també us portarà una imatge que coneixeu tots, tant com algunes que heu vist abans, que és aquesta. Gandhi, a presó, amb una roda de filar, i qui posa Swadeshi, que vol dir autosuficiència. De fet, en un article que ens parla sobre la història del biogàs, ens parla precisament d'aquesta connexió entre model social i models tecnològics. Gandhi va entreveure per l'Índia un sistema de comunitats autogestionades i autosuficients, sostenint les seves necessitats de l'ambient local i organitzant els ingressos a partir d'estructures cooperatives. La filosofia que representa concretament Swadeshi, aquesta autosuficiència, autodeterminació, podríem traduir, està
en aquesta filosofia està el requeriment de ser comunitats autogestionades i autosuficients que gestionen aquests sistemes, els sistemes de biogàs. Podria semblar obvi fer aquesta puntualització, però és necessari. És necessari. Els sistemes de biogàs, deia, per ser viables i factibles a la Índia rural, cal que la tecnologia sigui generada dins de la comunitat local. De fet, podríem trobar altres models de tecnologies del biogàs implantades en societats molt més diferents. Sol dir que a l'Índia es van acabar, després dels anys 60 i 70, dels 80, sobretot i 90, tants plans nacionals de desenvolupament agrícola i de biogàs, implementant-se milions, entre 2,6 milions de plantes de biogàs al llarg del territori, per petites comunitats, per escalfar, diríem, sobretot per cuinar en llocs amb zones de pobresa energètica. De fet, la Xina en va ser un altre exemple, un altre model, en podríem parlar més, i aquest model, sobretot l'indi, però també el xinès, va acabar sent una tecnologia global que als anys 70 va expandir-se per tot el món, entre els 5 continents. I de fet, aquests són alguns dels exemples. Arriba a ser una tecnologia global, pobra, però altament efectiva, que s'aplica, diríem, a Ghana, Burkina Faso, Tunísia, Mèxic, Jamaica, Tailàndia, Nepal i, com deia a l'inici, també a Perú, a partir d'un projecte de cooperació suïssa l'any 1970. Aquests són exemples. Sol deixar, ens queden 3 minuts. Aquestes idees, després, també van influenciar aquestes idees d'aquest model del sud, diríem, de tecnologia del sud, van influenciar també al nord, sobretot en aquests 70 i en els 70 aquests de lluites antinuclears, on també es veia que altres alternatives tecnològiques eren necessàries. I de fet, el sistema indi, per exemple, va influenciar alguns dels projectes de The Mother Earth News, una revista molt influent sobre tecnologies alternatives, que de fet, de retruc, va influenciar moltes altres regions, en particular Catalunya. Aquesta és una de les primeres revistes que es va fer sobre les energies renovables, en aquell moment energies lliures, on el metà jugava un paper, no sé si central, però important, juntament amb la solar, l'eòlica. De fet, fins i tot en la manera, diríem, humorística de la cultura de l'època, es promovia, diríem, el desenvolupament de biogàs a petita escala per l'autogestió, també, amb cartoons, amb imatges com aquesta. Es difonia, es trencava la ignorància, es difonia processos altament complexos sobre la formació de metà. Podem trobar molts exemples sobre com vindicaven que la merda podia ser útil per construir societats més adients, diríem, amb el que es creia, més sostenible, però m'agradaria acabar sol amb un còmic que es va fer a propet d'aquí, no surt, d'agost, de Cervera, quan venim de Cervera, de Barcelona, passem per Argós de Cervera, i hi havia uns putxinel·lis que en deien la gent del poble que va fer aquest còmic contra l'energia nuclear. En aquest còmic s'explicava com funcionava, per exemple, una central nuclear. És a dir, que jugava també, com aquí, entre la diversió i el coneixement, com a parts plegades de fer també política. En un dels últims pàgines sortia el que podia ser un poble ideal per aquestes persones que van anar a acampar allà a Argós de Cervera, pensant que altres societats també eren possibles. I entre les moltes tecnologies que hi havia, on trobarem també aerogeneradors, robes hidràuliques,
etc., trobem també una planta de biogàs. Diríem, fabricació de gas, matar a partir de restes orgànics. Això podia semblar una putxinalada, una bajanada d'aquestes persones alternatives contraculturals que van anar a campanya d'agost, però una de les cooperatives que més impacte ha tingut a nivell nacional i internacional també en tecnologies energètiques basada a Catalunya, la cooperativa Ecotècnia, venguda per 3 milions d'euros el 2006, en els seus primers leaflets, el fullet, la promoció, també no sols hi havia aerogeneradors, sinó també plantes de biogàs. Tot això acabo ja per pensar, diríem, que el biogàs es pot inscriure molt diferentment en molts diferents models de societat, i en aquest sentit, i aquestes xerrades que ho intenten, hem de pensar si sí o no biogàs, però sobretot quin biogàs volem per a quin territori i quina societat. I m'agradaria acabar amb aquesta frase de Wiener, un també filòsof, historiador de la tecnologia, d'aquella època també, en el mateix any, 1986, que Melvin Kranzberg deia la tecnologia no és bona ni és dolenta, però el que no és mai neutral. Ens deia Wiener que en el reialme de la tecnologia ens involucrem repetidament en una sèrie de contractes socials, els termes dels quals només són revelats després de signar-los. I crec que també és l'obligació nostra veure la lletra petita abans de tenir la fàbrica de biogàs aquí a Bellcaire i la sentiu veure la lletra petita per discutir si realment volem aquest biogàs per